No ho sents? Ara sí? Vale, perdó. Moltes gràcies per estar aquí, per el que representa, sobretot, de tenir en Lluís Maria present al cor, perquè si no no hi seríeu, això segur. I us ho agraïm moltíssim. I agraïm també com no, vull dir, estar aquí on va estar el Lluís Maria, que estava reposat així, me'n recordo perfectament, aquí a la seu del Memorial, i agrair que ens hagueu convidat també. Què més podem fer? Ens presentem nosaltres. L'Àngels Baldó, que és la meva dona. Jo soc el Toni, és igual, però tenim més persones de la Fundació per aquí. No sabíem si vindria quan vam parlar de fer-ho. El Manuel García, que és el president, hi ha més persones, la Carme, la Eva, la Núria, i no sé si em quedo algú més per ahí. No, el Miquel, sí, perdona, ara estaves tapat, si no et veig no me'n recordo. Simplement això, agrair a tothom i seguim. Avui volen recordar aquests llibres, la tradició dels líders de Xirinacs, que representa una enorme tasca de memòria històrica contemporània sobre l'anomenada transició. Repassarem primer breument també aspectes de la seva vida, molt breument, per crear el context en què es van escriure aquests llibres i del que havia passat. Ja ho teniu aquí? Ja ho veieu? Sí. Aquests són aquests 3 volums de la tradició dels líders. El primer, el més gruixut, que em sembla que és aquest, oi? Tenia com el nom també de la sembra laboriosa, perquè és tots els anys que es va anar treballant a la clandestinitat, els partits, la gent lliurement, les assemblees que es feien, tot allò, tot el que diu de la gent, del desig, de tirar endavant, de la lluita antifranquista, tot això, vull dir, està aquí, més o menys. La gestació, per exemple, des de gener del 71, es va editar el 93, la gestació de l'Assemblea de Catalunya el juny del 76, no, això era perdó, tornem-hi, aquí. El gener del 71, la gestació de l'Assemblea de Catalunya, el juny del 76, Tarradellas proposa l'Assemblea Nacional Provisional de la Generalitat de Catalunya. Després va passar la dimissió d'institució d'Àries Navarro, president del govern espanyol. I tot aquest, des de l'inici d'aquest diem del 71 fins a aquesta dimissió, que ja tenia que entrar un nou president, és tot el volum. Vull dir, són moltes pàgines, hi ha molta informació, molt detallada i molt interessant. El segon volum es titula Una pedregada seca, que és quan hi ha les eleccions i surt la gent escollida. Comença amb el juliol del 76, aquest llibre amb la Marxa de la Llibertat, fent Suárez president del govern espanyol després de la destitució de l'Àries Navarro, i el 14 de juny del 77, previ a les eleccions generals, el dia abans, com aquí que diu, s'acaba aquest llibre. I després comença el tercer volum, que va del 15 de juny del 77, dia de les eleccions. Què més? L'any 82, a les eleccions generals, això que és? Els anys 80. Els anys 80, eleccions generals, intent del cop d'estat de Tejero, també agafa, afegeix també el 12 de gener del 94, que és un escrit que dedica críticament, per dir-ho així, a en Josep Benet. Ara mirem el context en què es van escriure aquests llibres, per ara l'any. Aviam, en Lluís Maria escriu aquests llibres ja després de l'etapa política, això que anomenem etapa postpolítica. Des del 1980 ell està en una fase, diguem-ne, de formació en economia. Ell tenia molts fonaments econòmics en el marxisme, ja des dels anys 70, però es forma amb l'Agustí Xaló. Coneix el Xaló, crec que ell sempre deia 2 anys en silenci,
I aleshores un dia va començar a fer preguntes i es va d'alguna manera integrar al model econòmic del Xaló. Al mateix temps, ja una mica més endavant, comença a elaborar, segurament fruit d'aquesta obra, d'aquests anys que comentarem, comença a elaborar una proposta demòtica, ja d'autoorganització del poble, i l'any 1995 ell ja escriu, podem dir, la primera obra demòtica, que té arrels o té connexions amb aquesta obra que comentem avui. Podeu trobar tant el que és la tradició dels líders com una revolució a l'estil català. Us la podeu baixar d'internet, ho tenim a la pàgina web de la nostra al xirinex.cat. S'ha de buscar, lògicament, no està en la primera pàgina, però sí que ho podeu trobar. I una novetat també important en aquests anys és que estudia filosofia. Es posa a estudiar, els amics li diuen i ell comença a estudiar filosofia perquè ja des de molt abans havia començat a construir un model filosòfic, un model global, avui dia també li diuen globalium, oi? Doncs un model global, i ell va començar a estudiar filosofia, volia tenir la carrera, i consolida la tesi justament l'any que acaba el tercer volum, es publica millor perquè ell ja l'havia acabat una miqueta abans, però es publica el tercer volum de la tradició dels líders, que és un model global de la realitat. Us posem aquí en aquesta foto, a l'esquerra de la foto teniu en Xaló, eren divertides la relació entre Xaló i Xirinacs, era molt entretinguda, de vegades quan parlaven i anàvem a veure'ls, doncs realment era molt entretingut. Teniu aquí, ja veieu que no està publicat independentment, però sí que aquest text el tenim publicat i segurament el publicarem, la revolució a l'estil català, el publicarem properament amb uns textos de demòtica que molt probablement apareixeran l'any vinent. I teniu aquí el llibre, el darrer, no és el que ell va publicar, però sí, abans de marxar va decidir que volia publicar el model global i així ho va fer. El mateix any que va marxar, el 2007, publica un model global de la realitat, primera part, el model menor només. Bé, aleshores seguirem una mica el text dels 3 volums d'en Lluís Maria a partir de les 10 fites que ell assoleix. Naturalment es podrien triar moltes més, he triat 10 per no cansar-vos, però perquè podríem realment continuar molt més endavant. Molt bé, la primera fita la tenim l'any 70-71. Ell es decideix fer és mossèn a Santa Maria del Camí i decideix, després de veure, aquí teniu una fotografia de la Montserrat que ens ha lliurat, justament de Montserrat, de la vaga que es va fer dels intel·lectuals, que es demanava precisament l'autodeterminació. I en Lluís Maria es va afegir amb una vaga de fam. I a més, amb una vaga de fam que deia això, demano unes eleccions de veritat sense amnistia, ja a l'any 70, sense amnistia, no pot haver ni eleccions verdaderes, i amb l'expressió capitalista inclús per part dels mateixos catalans, no pot haver-hi eleccions de veritat. Amic, tu ets poble, vosaltres sou el poble, de tots nosaltres depèn que el nostre país tingui l'autodeterminació que els 250 intel·lectuals reunits a Montserrat el dia 15 de desembre demanaven. I es posa amb una vaga de fam, realment d'aquelles que després ell més endavant recordava com una de les vagues ferotges que va realitzar. 21 dies de vaga de fam.
I què va passar? Doncs va passar que va posar fi a aquesta vaga perquè el col·lectiu de la Comissió Coordinadora de les Forces Polítiques de Catalunya li van dir això que teniu aquí. És extret del llibre. Es fan responsables, em diuen, Lluís Maria diu, em diuen que es fan responsables del que jo demano. M'han dit que com a patriota he fet prou i més del que era el meu deure, que el meu acte els ha ajudat a tirar endavant projectes que necessitaven una empremta. Per tant, ell abandona la vaga de fam, naturalment amb aquesta esperança que realment les forces, en aquell moment clandestines, lògicament, s'hi posin, tirin endavant la proposta. I certament, va costar molt, perquè això acabem de dir que ella es posa en vaga de fam el dia de Nadal de l'any 70 i aleshores el 71, mitjans, no sé si era el 13 o així, doncs acaba aquesta vaga de fam i aleshores no hi pot haver, després de molts intents fallits, d'intentar fer la sessió plenària de l'assemblea, doncs finalment s'aconsegueix el 7 de novembre a l'església de Sant Agustí, s'aconsegueix realitzar la primera reunió. No surt d'aquesta primera reunió, evidentment, però el que destacarà serà els 4 punts de l'Assemblea de Catalunya, i que tots reconeixeu. Aquí, juntament amb l'Eva, formo part, i amb la Carme, que és aquí present, formo part del grup d'arxiu de la Fundació. I això que teniu aquí, aquest carnet que teniu aquí, és el del Lluís Maria, és el del Lluís Maria de l'Assemblea. Veieu aquí que posa captaire de la pau, com a professió. No es veu? Sí. Es deu veure poc, segurament. Aquí posa captaire de la pau. Captaire de la pau. Maria Xirinac és el nom del carnet. Aquesta era la professió. Sí. Aleshores, 2. He dit 10 fites. Anem a la segona fita. En el context de l'Assemblea de Catalunya, encara estem al primer llibre, doncs ell ens comenta que hi va haver una proposta de refusar el règim. I aleshores, en una de les reunions que es va realitzar, doncs es fa el dia 25 d'abril del 72 a l'església de Sant Miquel del Port a la Barceloneta, doncs ell fa aquesta declaració. Com que soc de l'arxiu, he retallat de la seva mà aquest escrit i diu això, que teniu aquí, retallo, lògicament, perquè ho fa argumentativament. No em defensaré en el judici, per la raó que sigui, evidentment, em jutgen, em condemnen, no em detenen, no em defensaré en el judici. Per mitjà d'un intèrpret, en el mateix judici exigiré ser jutjat en català a Catalunya i per uns jutges no lligats amb aquest règim il·legal i opressiu que condemna els companys dels obrers morts i deixa impunes els qui maten i els qui manen matar. 3. Allí mateix els retornaré el meu document nacional d'identitat, passi el que passi, trencant un lligam absurd en espera de millors temps que han de venir. 4. A la presó també seguiré la vaga de no cooperació i de desobediència, fins que em treguin al carrer o fins on calgui. Cal dir que tots aquests punts, durant tot aquest període, els va realitzar d'una manera absolutament, diguem-ne, militar, espartana. És a dir, en cap moment va trencar cap d'aquests principis que es va proposar en aquest moment.
bé, és veritat que veurem ara que això li va donar peu a que els pogués demostrar, perquè ell va buscar d'alguna manera que buscava que el tanquessin, era bastant evident. Aleshores, en el primer aniversari de l'Assemblea de Catalunya, doncs és detingut a Ripoll, es va realitzar allà el 12 de novembre del 72, a Ripoll. I aleshores ell és, juntament amb Lluís Fenollosa, i és arrestat i enviat a una escola, a Escolàpia, a Olot. I allà el fan romandre, l'havien de fer romandre 30 dies. Tanmateix, ell, el dia 12 o 12 dies després, sentint unes declaracions que va fer el ministre de Governació, que deien que calia endurir la repressió contra la gent que sortia al carrer i que les armes estan per ser utilitzades, dient en les seves paraules, doncs ell es va escapar. Ell va decidir escapar-se. I en escapar-se el van agafar, lògicament, uns dies després, i el van portar directament a la presó de Zamora, la presó concordatària de Zamora, on va romandre 15 dies. I Lluís Maria, en aquell moment, el dia 1 de desembre, que és quan el porten cap a Zamora, comença una duríssima vaga de fam. La segona, que ell després recorda com de les més dures que va fer. Va començar com una vaga de fam, però després ell, l'endemà, 2 dies després, doncs va decidir que fos de fam i set. I va estar, en total la vaga va durar 10 dies, però va estar 8 dies sense beure i sense menjar. I a més, quan el portaven a la presó i anava en vaga de fam, aquesta era la primera vegada, però després va passar també més endavant, doncs el que feien era aïllar-lo i deixar-lo en una cel·la absolutament sol. I per tant passava tot això en soledat absoluta i en foscor, sense possibilitats d'escriure, sense res. Tot el que conservem a l'arxiu escrit sobre aquest període està escrit posteriorment, amb el record del que havia viscut. Naturalment, després d'això, ell torna a Santa Maria del Camí, que era on ell feia de capellà. Bé, quart moment. El quart moment es produeix en la desena permanent de l'Assemblea de Catalunya. I en aquest cas, en relació al 28 d'octubre, se celebrava a Santa Maria Mitjancera aquesta reunió i, com sabeu, van ser detinguts anomenats 113. Naturalment, ell es trobava entre els 113. Teniu aquí un escrit que parla d'això. I aquí dalt teniu un retall d'una investigació que va fer Antoni Batista a la revista Sàpiens, que posava les fitxes del 113. I aquí teniu la fitxa, ja veieu un nom molt mal posat, oi? No sé ben bé què diu perquè no ho llegeixo des d'aquí, però molt mal posat, oi? I la multa més alta de tots els 113. Va ser 350.000 pessetes en aquell moment. I aleshores li van posar aquesta multa, el van deixar en llibertat vigilada, diguem-ho així, de manera que no podia sortir del país. I el que ell va fer, provocació del Xiri, és anar-se'n a Lió i allà explicar a la universitat la repressió que s'estava patint a Espanya en general i del que ell coneixia.
I naturalment en tornar d'aquest viatge ningú se li va escapar, oi, que en Lluís Maria estava allà i per tant va ser detingut el 23 de novembre i portat ja ara sí directament, en aquest cas va passar una setmana més o menys a la Model, a la segona galeria, i després se'l van endur a Carabanchel, a Madrid. Això va passar el dia 1 de desembre del 73. I a la presó va romandre fins al 6 d'octubre del 75. Per tant, en aquest període ell no pot historiar el que passa a l'Assemblea perquè realment no li arriben massa notícies sobre aquest període. Naturalment ho sap per altres vies, però no ho va viure, és evident. Aleshores, destaquem aquí perquè certament durant aquest període va escriure 3 obres que va publicar en aquell moment. Aquest Subjecte, una obra importantíssima, podríem dir, és la primera versió del model global del Chiri, que encara no estava consolidat, però que en els estudis eclesiàstics havia començat a formar-se. I després 2 diaris de presó, L'espectacle obsessiu i Entro en el Gran Buit. Sobre aquest darrer, Entro en el Gran Buit, crec que era l'any 76, va ser denunciat, ho explica, crec que és el tercer o el segon, i al final va sortir amnistiat. És a dir, que entre els amnistiats de l'amnistia final consta en Lluís Maria per les declaracions que fa a Entro en el Gran Buit. Llavors comença, no em vull oblidar d'això, escriu una obra que no va ser publicada en el seu moment, tot i que la tenia molt, molt consolidada. I la veritat és una de les coses que des de l'arxiu considerem que ha estat una tasca molt important per conèixer el que diu l'Eva moltes vegades, xirinacs abans de xirinacs. És a dir, la persona abans de ser realment una persona pública, doncs ho teniu en aquesta obra que vam publicar l'any 2022, exacte, que és el Des de dins de mi. Li vam posar aquest títol perquè realment ell en la seva introducció, perquè ell fa la introducció, posa aquesta expressió i ens va semblar molt interessant. Bé, ens hem despistat, però estem que el dia 1 de desembre és detingut, és portat, detingut va ser el 23, passa a la Model i després el dia 1 és portat a Madrid. Llavors el dia 1 decideix fer una vaga de fam, la tercera vaga de fam a mort, així ho explica ell, la tercera vaga de fam a mort, que naturalment en aquest cas tenia un motiu importantíssim, que era aconseguir l'alliberament del 113. És aquesta. I dura 42 dies, una vaga de fam de 42 dies. Bé, cinquena. Doncs està a la presó, evidentment no pot fer res en el si de l'assemblea, es troba d'alguna manera i en Lluís Maria ha de fer alguna cosa, això està clar. I aleshores què se li acut? Se li acut escriure una carta a Franco, que ja estava bastant malament, li quedaven uns mesos només de vida, és l'any en què va morir. I aleshores li dedica, és una carta llarga, no us la posaré tota, evidentment, però sí que li dedica això i diu això, crec que és interessant. A Francisco Franco Bahamonde, cap de l'estat espanyol únic, qui, dins del règim, pot decretar amnistia per a tots els presos, perseguits i exiliats per fets d'intencionalitat política, considerats com a delictius. I realment el tracta de tu a tu. Us poso aquí un exemple. Li diu, tu fes això. I et diu això. Et suggereixo una amnistia sense condicions, amb les consegüents llibertats, naturalment. I aquesta vaga
també va ser dura. Penseu que va començar el dia 1 de gener, és la 5a vaga de fam que fa al llarg de la seva vida aquesta, de les 8 que farà, 1 de gener del 75 al 31, tot el mes fa aquesta vaga, 31 dies. Fita 6. Doncs en aquest cas ens trobem ja amb el període final. En Lluís Maria ha sortit de la presó el dia 6 d'octubre, va sortir el 6 d'octubre del 75, va sortir de la presó, i aleshores els captaires de la pau fan una vetlla per l'amnistia a Montserrat. Són moments en què ja la gent, ell ho diu en el llibre, ja té el xampany a la nevera. Més o menys és aquella època. De fet, falten uns dies només perquè això passi. El Franco mor, com us poso aquí, el 20N, el 20 de novembre. Llavors, el 25, després de morir Franco, es concedeix unes engrunes d'indult, que moltes vegades en el llibre apareix aquesta relació, és tan restringit, que es diu indult-insult. És a dir, que realment no és res d'altre món. Llavors, el dia 30 de novembre, inici de l'Advent, això encara està molt present en Xirinacs cap allà, que no ho és ja, realment ell ja després, ara en aquest moment, després que surt de la presó, ja no torna mai més a Santa Maria del Camí, comença a viure a Barcelona, etc. Llavors, comença el 30 de novembre, els captaires de la pau envien una carta a Joan Carles I, que serà, diguem-ne, el successor de Franco. I aleshores, al mateix temps, inicien una vaga de fam per l'amnistia. Aquí teniu, de l'arxiu, lògicament, el telegrama que es va enviar. Jo no ho veig molt bé, però sí que apareixia, que es veia Joan Carles I. No sé, tu ho veus? Sí, suposo que sí. Sí que es veu. Costa veure, no? Palacio de la Zarzuela, Carlos I, Madrid, primer consejo tal para no defraudar esperanzas, pueblo, mendigos de la paz, mendigos de la paz. Desde Montserrat. Bueno, és igual. I aquí estan les persones que van signar aquest telegrama. Molt bé. I llavors inicia, Vicent Alcover, García Faria, el Ricard, la Rosa Maria Rotllant, són les persones que estan amb ell fent la vetlla. S'havien sumat més persones, però en aquest cas a la vaga de fam són fonamentalment aquests. Setena fita. Doncs aquesta vaga que acabem de dir va durar 23 dies. Llavors, en Lluís Maria, jo no m'havia adonat, ho he explicat moltes vegades, no m'havia adonat d'això. És a dir, en plena vaga de fam, recuperant-se d'aquesta vaga de fam, aleshores ell decideix que, atès que no hi haurà amnistia, perquè ha sentit el rei a la tele, oi? I diu que no hi haurà amnistia, i per tant s'enràbia tant que diu això, enguany no hi ha Nadal per als oprimits. Després del discurs de Nadal del rei d'Espanya, camino sense reposar. No hi haurà Nadal per a tants presos polítics com l'esperàvem. Fa 40 Nadals que els exiliats esperen el moment de tornar. No hi ha reconciliació entre perseguidors i perseguits. Jo marxo avui mateix, Nadal, abans del dinar de família, i m'estaré cada dia davant la presó mentre m'hi deixin estar de sol a sol. Vull que surtin els presos polítics o que en tanquin a mi. La seva decisió per el primer punt de l'Assemblea de Catalunya, que era precisament aquest, doncs va ser absolutament
de fidelitat extrema, oi? No me'n puc estar de llegir-vos un tros que apareix en crec que és el segon volum ara ja, i diu així. En el meu diari del dia 25 de Nadal escrivia: avui serà el primer dia de la nova campanya. Per ser el primer dia hi aniré a les 12 del migdia. En alçar-me del llit, 3 atacs successius de diarrea. He perdut tot el que havia guanyat en 3 dies de recuperació de la vaga de fam. La feblesa és extrema i vaig coix. Tracto de dissimular per tal que la Vicenta no freni el meu propòsit. I la Vicenta li diu: no t'ho dic per frenar-te, però creus que estàs en condicions d'anar on vas? Ella endevina les meves greus dificultats. No, no és res. I penso en les greus dissenteries dels soldats en els fronts. Ells resistiren, jo també. Vicenta em fa un arròs i una poma bullits, oli en un llum. Ja no tindré més problemes de ventre. Pel fred rigorós d'aquests dies, 2 mitjons a cada peu i un pijama de cotó sota el vestit, pantalons de vellut, anorac i bufanda. I cap a la presó. Molt bé. Naturalment, inicialment se'l van mirar com una cosa rara, no?, que fa aquest senyor que va passejant per aquí i per allà, no? Però després, a poc, allò es va convertir veritablement en un temple, no? En un lloc de trobada, en un lloc, en fi, de moltíssima gent, no?, que naturalment estaven per assolir els punts que l'Assemblea demanava, no? I explica en el llibre que al febrer del 76 van passar per allà uns nois d'una escola i li van dir que si els hi podia fer un escrit en el qual convencés a un policia perquè no fes mal, perquè no pagués, perquè fos comprensiu. I aleshores diu ell: de peu dret vaig escriure el que avui coneixem com la carta a un policia armat. El que no s'esperava el Lluís Maria és que, aviam si ho dic bé, va rebre a l'abril una notificació. Em notificaren que a 9 de juliol em presentés a declarar. La nota em fou lliurada per un motorista en vora via de la presó on jo romania com si fos el meu domicili oficialment reconegut. Citado legalmente en el lugar donde eventualmente se encuentra. No se n'indicava el motiu. Per tant, ell va rebre aquesta citació i no sabia per què. En resum, quan va anar, naturalment, què va fer ella? Doncs el que ell va fer és que no va decidir no declarar si no era en català. I per tant, encara va ser pitjor, perquè van dir que hi havia, era contra l'autoritat, un desacato, etc. I per tant, encara va ser pitjor. Però ell no es va assabentar de per què. Finalment, va rebre una nova situació el 18 de juliol y aquesta vegada sí que li deia por falta de irrespetuosidad y como testigo de las diligencias previas. I aleshores, el dia 20, el van jutjar i el van ficar a la presó. És a dir, directament o pagava la multa de 1.000 pessetes o entrava a la presó. Ell portava 1.000 pessetes a la butxaca, però evidentment no les va pagar i va entrar a la presó. És a dir, va estar a la presó model, mentre feia l'estada davant de la presó model, doncs va estar una setmana, 15 dies, que té gràcia després perquè algú les va pagar, però li van dir
els retractes, és a dir, necessitem retractació del que has fet, ni parlar-ne, és a dir, no em penso pas retractar, doncs no pot sortir. Llavors diu, malaguanyades pessetes, diuen en el text. I naturalment va ser en aquell judici que es va assabentar que el motiu era per les acusacions que donava aquí en la carta un policia armat, perquè resulta que una vegada els nens van endur aquesta carta i ell no es va quedar cap còpia, un dia els nens van tornar i aleshores li van dir que havien guanyat el premi. I ell va fer còpies de la carta que li van retornar i es va escampar arreu del món. És a dir, va ser una carta que es va traduir a molts idiomes, etc. I el motiu per al qual el van reprendre va ser aquest. Quan arribi la societat... Perdó, no, és anterior, aquí dalt. Em sap greu ésser ocasió que perdeu la vostra dignitat d'homes pagant un company innocent i indefens i m'avergonyeixo de l'acumulació d'avantatges que m'han deslliurat de veure'm obligat a ésser policia d'aquest règim mentre que vosaltres, mancats d'aquestes sortides, provinents de terres explotades per gent de la meva terra i d'altres terres, us veieu forçats a fer un trist paper que feu. Jo, ric de possibilitats, vosaltres caiguts en la ratera fatídica de trinxadors del poble. És a dir, aquesta frase és la que subratllaven com que era desacato a l'autoritat i que va ser el motiu per al qual en Lluís Maria va passar 15 dies a la presó Model. Bé, la següent, falta el 9 aquí, però certament és la 9. Ell encara està davant de la presó Model, encara hi és, i naturalment és ja el moment del xirinacs, ja tothom el coneix, i a més se l'admira en molts casos, i al revés, se l'odia, les dues coses, és a dir, és el que tenia en Lluís Maria. I la Fundació Miró fa un homenatge a Catalunya, això també és tret de l'arxiu, homenatge a Catalunya, però en realitat era un reconeixement a les accions dutes a terme per Lluís Maria. I interessant, ell no hi va a la inauguració i amb moltes peces artístiques que es van donar per aquesta fita, i el que és important, perquè ara ja estem a l'any 76, entre desembre i gener del 76-77, per tant estem en el moment que ja els partits ja tenen la idea que hi haurà eleccions, molt probablement, ja comencen a tenir les seves posicions, a agafar les seves posicions. I aleshores la idea de Lluís Maria, en aquest text ho veieu, és cercar la unitat. Us subratllo aquí un trosset del comunicat que ell va fer a la inauguració. Ell diu així, té sentit ple, doncs, avui reivindicar la unitat catalana, la unió lliure dels països catalans. Això també és un tema que al llarg del llibre apareix, com l'expressió països catalans va passar de ser una expressió que estava en boca de tots, a passar a ser una paraula que no es podia dir. És a dir, estava exclosa del vocabulari polític, es va quedar fora. Bé, us destaco això aquí perquè hi ha un tema paral·lel en aquests moments que està apareixent, que és el punt 3 de l'Assemblea de Catalunya, el retorn de les llibertats i l'autodeterminació, i són els moments dels moviments en relació a com reincorporar
Tarradellas, en aquest cas, totes les institucions que van ser abolides al 32, com reincorporar-les de nou i com hauria de ser això. Aquí no tracto això, evidentment, però sí que va enviar el president Tarradellas una nota d'agraïment. Diu, en ocasió de la clausura, en aquest cas, d'aquest homenatge a Catalunya a l'entorn dels GES, que mai agrairem prou, de Lluís Maria Xirinacs. El pensament lúcid i l'actitud tenaç i fidel de Lluís Maria Xirinacs prefigura la unitat i la concòrdia dels catalans que lluitem per obtenir les nostres llibertats. Lluís Maria, ho explico aquí si després voleu ho comentem, però no va ser mai un tarradellista, això quedi clar. No ho va ser mai. Un dels motius és que va ser dels primers que va dir que l'assemblea no calia, diguem-ne. Però, tanmateix això, ell es mantenia ferm a la unitat que representava Tarradellas. És a dir, Tarradellas era una unitat davant l'estat espanyol. Això ho tenia molt clar. I per tant, en aquest sentit, diguem-ne, ell va defensar en els moments en què l'assemblea es debatia entre terralledistes i no terralledistes, diguem-ne, ell es va més aviat alinear a favor d'aquests. Els que volien la unitat. Els que volien la unitat. Molt bé, aquí arribem a la desena, ja no us canso més. Podríem posar, en fi, de fites, no us podem imaginar les que podem trobar. Però aquesta ve relacionada naturalment amb les eleccions de l'any 77, el 15 de juny del 77, al qual ell decideix presentar-se. Hi va haver moltes veus que van criticar aquesta situació, perquè justament si estàs buscant unitat, doncs sembla que estàs dividint. Ell es va presentar com a independent a Barcelona. I un temps abans va escriure aquest article que teniu aquí a l'abril, un article en el qual defensava aquesta posició que havia defensat ell a l'assemblea. Cal que l'assemblea ampliada en el sentit de la unitat que comentàvem abans, ampliada tots els que vulguin els 4 punts i que encara no hi siguin, de lliga a lliga, esdevingui el nostre Parlament provisional. Més endavant, cal que aquest govern confegeixi la candidatura unitària a les eleccions amb candidats dels partits i candidates de les representacions del Parlament provisional. I ell es va, per tant, posicionar, com ja hem dit abans, a favor d'aquesta unitat. I uns dies abans de la campanya, començava el 25 de maig aquesta campanya, uns dies abans ell va fer una vaga de fam de 5 dies per reivindicar aquest supòsit que hem dit aquí. Bé, però certament el que ja sabem és que ell va sortir elegit com a senador per Barcelona, essent el senador amb més vots, independent, no amb més vots com a individual. I vull destacar 2 coses que ell va fer al Senat. La primera és que ell va dir que fins que no s'aconsegueixi l'amnistia, ell romandrà dret a totes les sessions del Senat. Us vull llegir un trosset perquè crec que és divertit, d'un tros que apareix. Diu així, diu: em mantinc dret en protesta per la no concessió de l'amnistia. No m'asseuré fins que l'hagin donada. El president sempre es pensa que vull prendre la paraula. No es fa la idea. I em pregunta una i una altra vegada què desitja sa senyoria? Amb hilaritat, el conjunt rep la meva resposta invariable. L'amnistia, senyor president. Molt bé. Doncs important això, perquè Xirinacs en aquella ètica, aquella que dèiem abans, fèrrea, que mai
si donava una paraula, evidentment era aquella i no anava a un altre lloc, doncs així ho va fer. I l'altre, que també és una fita increïble, no? És que ell va ser l'únic, oi, que en el context de l'elaboració de la Constitució espanyola va ser l'únic que va demanar a la gent, no? I ho va fer a través dels diaris, de diferents maneres de... Ara seria més fàcil fer això, però en aquell moment no ho era tant. Doncs va demanar esmenes de la gent a la Constitució. I diu aquí, amb l'advocat Elias Rogent, l'Elias Rogent i jo ens tancàrem una setmana a l'esplèndida casa pairal de Collbató per acabar d'harmonitzar-hi tot el cos d'esmenes. He de dir que aquesta fotografia és del Toni perquè vam tenir l'honor, podem dir-ho així, d'anar a casa seu, ens va ensenyar la taula on van fer això, que és aquesta que es troba aquí, i durant aquests dies van estar recollint, classificant, determinant totes les esmenes, de la qual va sortir el que coneixeu tots segurament, perquè es van fer un munt en castellà i en català perquè tothom pogués conèixer Constitució Paquet d'Esmenes, que encara en teniu un munt a la fundació d'aquesta publicació. Molt bé. I aleshores, amb quins criteris van classificar les diferents? Diu així, va sortir una Constitució republicana, d'això d'aquí. Diu una reforma del quadre de drets i deures d'on es treien totes les restes de franquisme. Una reforma del sistema polític que permetia una vera participació de la base del poble. I un capítol d'autodeterminació, llibertat per sortir i entrar a la federació. D'acord? Aquestes són les fites. Aquí teniu també una fotografia que no sé si són dels germans Mons, tu saps, Eva? No me'n recordo ara. Una fotografia que veieu amb la mà del Xiri, que posa aquí, com ho diu exactament? Carrer Intensa, despatx oficial del senador Xirinac. És a dir, que tot i que ell va ser al carrer Intensa, davant de la presó del Model, i li van fer senador, no va aconseguir ser senador, ell va continuar, quan no hi havia d'anar a Madrid, lògicament, doncs va continuar anant fins el dia 6, no recordo ara el dia exacte, però el dia que es va concedir l'amnistia. Fins a aquell moment ell va continuar anant cada dia, i després ho van celebrar amb la Magda Uranic allà a Montjuïc, etc. Molt bé, crec que amb això he acabat. Disculpeu si t'he allargat massa. Molt bé, Anita, fantàstic. Ara ja veurem aquest tros de vídeo que parla precisament, és la presentació de la declaració dels líders que la va fer el 9 del 6 del 93. Això no va... Bueno, i d'alguna manera no es va fer a la sala del cinema, es va fer a l'Ateneu, es va fer a l'Ateneu barcelonès. I ara veieu un tros d'aquest vídeo que és molt interessant. La primera part parla un filòsof sobre el llibre i després ja parla ell, crec que és més important ara ja sentir directament el Lluís Maria. Anem a veure si anem a l'altre. A veure si se sent prou. Gràcies a l'editorial que ha editat aquest llibre, que no qualsevol editorial l'hagués volgut editar. Té un mèrit especial. Gràcies a en Norbert Rubén, que ha acceptat dir unes paraules després d'haver-se estudiat el llibre, que crec que s'ha esmerçat molt a fons
Un dia me'l vaig trobar per l'escala de la universitat i li vaig demanar que fos totalment imparcial, que necessitem crítics en aquest país. I amb molta delicadesa m'ha donat moltes lluances, però m'ha dit algunes crítiques. I algunes... És per això mateix. S'ha de tancar el PowerPoint. Ara es veu la pantalla. Ara es veu. Aquí. Ara sí. Hi ha una pantalla oberta. I com es veu? Aquí. Sí, aquí. No. Ara per fer la pantalla oberta. Ara sí? O ja s'ha perdut? Els líders, segurament, pensaven aquí, a Espanya, a Catalunya, es van prometre... Té un mèrit especial. Gràcies a en Norbert Rubén, que ha acceptat dir unes paraules després d'haver-se estudiat el llibre, que crec que s'ha esmerçat molt a fons. Un dia me'l vaig trobar per l'escala de la universitat i li vaig demanar que fos totalment imparcial, que necessitem crítics en aquest país. I amb molta delicadesa m'ha donat moltes lluances, però també m'ha dit algunes crítiques. I algunes, quasi com si fossin males tentacions, les he intentat apartar del seu cap, com aquesta temptació de messianisme, com dient que no, però l'ha deixat dita, i fa molt bé de deixar-la dita. És molt important el perill que hi ha d'això. L'he descartat explícitament. Sí, explícitament. Sí, com una mala tentació, sí. Doncs jo ho agraeixo molt, és a dir, agraeixo tot el to de la teva intervenció i la densitat del que has dit. Bé, jo volia dir unes quantes paraules, algunes també de contestar el que ens ha dit el Rubén. Primer volia començar amb una frase llatina famosa que es diu "Be victis". Ai dels vençuts. Els vençuts mai no tenen raó. I seguint amb la categoria que m'ha atribuït en Norbert Rubén, crec que el vençut és el poble. És a dir, jo m'estimo molt el poble i crec que el poble ha estat vençut en aquesta transició. Aquest llibre forma part d'un conjunt de dos, aquesta és la primera part. Aquesta part només tracta del tema de la clandestinitat o del període en què no hi havia legalitat democràtica. Ell ha dit d'això que en diem democràcia, tots tenim uns problemes terribles per dir democràcia frontalment, no sé per què serà. I després la segona part serà en el període legal, en el període quan hi hauria eleccions i tal, no? Per tant, el títol en realitat no es consuma sinó fins a la segona part. És a dir, en la primera part, que és titulada La sembra laboriosa, encara la traïció no es veu clara. Només s'apunten indicis. En la segona part espero que es vegi més clara, perquè com ell ha dit i reconec, és una paraula molt forta, que em dol molt de tenir-la de dir, que s'haurà de justificar molt ben justificada, si no és una farolada indecent dir aquesta paraula. Doncs dic "be victis", dic "ai dels vençuts", perquè no sé si altres bandes, suposo que també, però jo conec la meva Catalunya, i a Catalunya, des de molt antic, el poble intenta allò de la, diguem-ne senzillament, llibertat, igualtat i fraternitat. Allò que es va intentar fer la Revolució Francesa i que ja a França mateix va fer fallida amb el Napoleó mateix, que era de les seves pròpies files. Això, a Catalunya, molts anys abans, que l'historiador potser sabrà exactament uns quants, va haver-hi, per exemple, a Barcelona, la revolució del Consell de Cent, que va treure nobles i eclesiàstics i tal de la direcció de la ciutat i es van instaurar els gremis de treballadors de la ciutat i artesans i comerciants. Això
doncs Catalunya ho va fer, però molts cents d'anys abans que la Revolució Francesa. I ho ha estat intentant moltes vegades. Per exemple, durant la guerra dels 3 anys, doncs l'any 37 van haver uns fets famosos en els quals doncs, uns líders van esclafar un moviment molt més de base i molt més popular que hi havia. I jo crec que aquella lluita que va haver entre els líders i el poble va afeblir tant el país que vam ser menjats tots els galgos i els podencos que venien de la banda d'allà. Doncs bé, aquesta guerra per mi també es va tornar a plantejar i d'una manera molt clara, i en aquell llibre intento que sigui tan clara que quasi podria dir que és model i que és paradigmàtica per tot el món. Dubto que en el món hi hagi hagut una resistència tan ben organitzada com l'Assemblea de Catalunya. Jo he conegut i estudiat altres coses, per exemple a Txecoslovàquia, quan va haver-hi tot el moviment aquell de la Primavera de Praga, que feien assemblees clandestines, vestits de test, de tal, entrant pels hospitals i tal, però de l'envergadura de l'Assemblea de Catalunya no em consta res. I un efecte que demostra, un fruit que demostra com és l'arbre, és que de resultes de l'organicitat del nostre poble, degut a l'Assemblea de Catalunya i totes les assemblees que hi ha al darrere, que jo explico molt bé en el llibre, molt detalladament, bé, no ho sé, doncs vam aconseguir posar al carrer l'11 de setembre de 1977, tema del segon llibre, 1,5 milió de persones, que també és una de les manifestacions més grans de la història de la humanitat. I que poder popular no surt perquè sigui no surt improvisat. Bé, actualment, per exemple, en aquests 11 anys de regnat socialista a l'estat espanyol, doncs també els socialistes semblava que els socialistes són socials i per tant estan al costat del poble, i s'ha arribat després d'11 anys a la conclusió de que hi ha un fossar, això ho ha dit l'Obiols abans d'ahir, que hi ha un fossar insalvable entre els polítics i el poble, que s'ha d'omplir. I això està passant a tota Europa, no passa només aquí. És a dir, una altra vegada és una guerra d'aquestes perdudes. La tenim, aquesta guerra perduda. Bé, doncs, jo tracto d'historiar aquesta penúltima guerra perduda. Perduda no definitivament. Molts amics meus aquí formen part d'una assemblea que és una espècie de continuació de l'Assemblea de Catalunya que recull les mancances dels 4 punts de l'Assemblea de Catalunya que van ser traicionats en els moments decisius i que estan pendents de solució perquè el poble els volia i s'hi havia compromès i havia vessat la sang, la llibertat, la salut, els diners, tot el que vulgueu, per aquests 4 punts. I des del març passat existeix una assemblea popular que intenta recuperar això. Permeteu-me, doncs, per aclarir tota aquesta temàtica, només llegir un parell de coses. Primer de tot, una definició d'aquesta traïció. Això no és meu, sinó que és del Josep Ferrer. Josep Ferrer i Ferrer, que no sé si està aquí, jo l'he invitat, no sé si està aquí, m'agradaria que hi fos. Avui sí que hi és. Ferrer és la persona que primer a Catalunya ha donat una recensió clara i sense trampes de la transició. En un pròleg llarg de 40-80 pàgines, en un llibre del Salvador Casanovas, que és un dels grans homes de l'Assemblea de Catalunya de Granollers. Doncs, en aquest pròleg, que jo he seguit molt fidelment aquí, ell diu això: la sensació que la fi del règim era pròxima faria que els interessos d'alguns grups polítics s'allunyessin de l'Assemblea i del seu projecte unitari, tot cercant de col·locar-se en posició avantatjosa a la línia de sortida per a la previsible cursa pel poder. Una mica més avall diu: en aquest sentit, el 1974 fou decisiu per traçar la ratlla entre els que volien tirar pel dret, en profit propi, pactant com fos i amb qui fos, i els que volien consolidar el procés unitari popular nacional. El procés unitari popular nacional. Un altre que ha citat en Norbert Vivent
cronista de la transició, en Gregorio Morán, que es dedica a la transició a nivell de l'estat espanyol, es troba que a l'estat espanyol, a diferència de Catalunya, els moviments populars van ser més minsos i més desorganitzats. I en canvi van haver-hi uns grans moviments de figures i de personalitats. I ell, doncs, explica aquestes intrigues que hi havia a les altures. Ell, en aquesta casa mateix, fa encara no un any, va presentar el seu llibre El preu de la transició i va dir el següent. Va dir que l'any 81 es van reunir a Toledo el Suárez, el Felipe González, el Carrillo, el Fraga, sembla que era el Gutiérrez Mellado, no estic segur, i, vaja, la majoria dels prohoms de la transició, i van fer un pacte de silenci de no explicar la transició tal com va ser, sinó d'explicar una diferent transició, que és aquesta transició modèlica que va per tot arreu. Bé, que ha anat fins i tot a Rússia per ser model per la transició de Rússia. S'ha fet un curset a Rússia i va anar-hi amb el Felipe González i el Guerra va presidir-lo, a obrir-lo. Bé, això mateix que ha passat a nivell estat espanyol ha passat a nivell català. A nivell català hi ha una versió oficial o, si més no, un silenci. I he dit això que ell també, el Norbert Bilbeny ha explicat, que s'ha volgut carregar tot damunt del Tarradellas. I en Josep Benet, que és el director de l'Institut d'Història de Catalunya, per tant, amb una gran responsabilitat, és el portaveu d'aquesta versió de la transició. Reconec que ell diu que si un altre pensa d'una altra manera, que ho escrigui, i jo l'he seguit seguint els seus consells, doncs hi he escrit. Però, evidentment, ell té una posició molt més ben situada que jo, té a la mà tots els documents, els que pot dir, els que pot callar, pot fer tot. I el llibre del Tarradellas, que està en les llibreries, doncs el meu judici és un llibre terriblement parcial, però terriblement parcial, i no sóc l'únic que ho diu, altres m'ho han dit, oi? Que no ensenya res dels aspectes positius del Tarradellas, només ensenya els aspectes negatius i encara els interpreta amb les seves interpretacions de la manera més negativa possible. I que consti que el Tarradellas no és sant de la Rua de Docent. Bé, doncs, em sembla que queda clar aquest aspecte, diguem-ne, de traïció. El poble i tots els líders polítics, pràcticament tots els líders polítics importants d'aquell moment, s'havien compromès amb 4 punts i aquests 4 punts van ser abandonats. Això es veurà més en el llibre següent. I sobre aquest tema de la categoria poble, jo també volia llegir només una pàgina. Explica que en l'assemblea, en un moment determinat, com hi havia molta repressió, hi havien caigut 113, etc., i després uns altres 80 o 90 més, doncs es van buscar unes mesures de seguretat i es va reduir el número de representacions. I es va voler racionalitzar l'assemblea una mica. I aquí hi ha una llista de grup A, organitzacions polítiques, grup B, organitzacions sindicals i de masses, grup C, agrupaments comarcals, i aquí posa totes les comarques que hi havia a l'Assemblea de Catalunya, grup D, comarques de la Vegueria de Barcelona, que és molt poblada, Maresme, Vallès Oriental, Vallès Central, Baix Llobregat, Barcelonès, grup B, Barcelona, ciutat, representacions d'associacions legals, 4 agrupacions de barris, els barris agrupats en 4 grups, i cada grup tots els barris del grup, de manera que estaven tots els barris enquadrats, i un grup F de diversos, nucli coordinador de la permanent i delegacions exteriors i l'estranger de l'assemblea. Fixeu-vos que era una assemblea molt orgànica. I dic vells temps tan breus en què s'anava construint el país de baix a dalt, on les infraestructures territorials, 41, tenien primacia sobre les superestructures sectorials o generals, 34. Fixeu-vos que aquí està dit una miqueta el meu pensament, que ell l'ha intentat també enfocar, de jo no estic en contra dels líders, no estic en contra de la política, no estic en contra d'aquestes coses de superestructura. Gens, al contrari, crec que és la coronació d'un poble. Crec que un poble es mereix tenir una bona corona, es mereix tenir uns bons polítics i beneïts bons polítics. El que no estic d'acord gens, però gens, i és la pràctica comuna, que els polítics no són representants del poble, sinó que són suplantadors del poble, i que en el millor dels casos, governen a favor del poble sense el poble.
fins les festes majors dels pobles les ha de fer l'Ajuntament, pagades per l'Ajuntament, dirigides per l'Ajuntament, amb algunes excepcions, com per exemple Vilafranca del Penedès, que no se'n fien de l'Ajuntament, i es queden el sant en casa, una casa particular, i els que porten la festa són particulars. Hi ha excepcions honrosíssimes. Però això indica com és el nostre poble, com voldria ser el nostre poble. On no hi havia por dels barris, no hi havia por dels barris, de les comarques i de les vegueries, on el tot volia respectar encara cada part, i cada part s'avenia a les exigències conjuntes, amb els defectes inevitables en una situació d'il·legalitat, es tendia a un model de nació vertebrada democràticament, respectuosa envers el principi de subsidiarietat, allò que pugui fer la instància inferior, que no ho faci la superior. Sembla que això és clar. I això era possible senzillament perllongant el que ja teníem. Jo sempre he dit que els bascos, ja dic en una altra tecla, que els bascos van aconseguir en la transició molt més que els catalans, però no en teniu ni idea, del molt més que han aconseguit, gràcies a que tenien l'ETA. Fixeu-vos que només amb el tema, que és una especialitat meva, el tema de l'amnistia, els bascos van ser amnistiats, tots els que van matar gent. I els catalans que estaven en aquell moment que havien matat gent, encara ara són a la presó o a l'exili perseguits. És a dir, no vam ser amnistiats perquè no vam matar prou gent. I que consti que a mi no m'agrada gens que es mati gent. Perquè suposo, el tema que ha tocat ell, el tema de la lluita armada, no sé si en el llibre queda clar, ell ho ha dit ben clar, que jo soc no violent, i encara xoca més que un no violent parli bé de la lluita armada. No, realment és una cosa que sembla incongruent. Doncs bé, jo vull la no violència i jo procuro no barrejar-me mai en la lluita armada, perquè em sembla que conec una altra mena de lluita que per mi és tan o més eficaç que la lluita armada. Però no he tingut la força que va tenir el Gandhi d'aturar a casa seva tota la lluita armada i convèncer aquells que lluitessin de l'altra manera. Soc un Gandhi fracassat en aquest sentit. I ho sento, però és així. I per tant, si hi ha gent que lluita per l'alliberament del seu país, jo no estic a favor dels que lluiten en la lluita armada contra altres, però estic als que lluiten a favor, encara que jo no hi col·labori. I em guardaré molt bé de fer parar una lluita armada d'alliberament si abans no soc capaç de fer parar una lluita armada de colonialisme, d'opressió i d'ocupació, com la que tenim. I per tant estava que és molt clar això. I a més el Gandhi també pensava així, cosa que els occidentals no violents, deixebles del Gandhi, li retreien, deien que era poc no violent, que era heterodoxa de la no violència, perquè tenen una idea molt més matisada que nosaltres, oi? És a dir, us posaré un exemple. L'Àngel Colom, per exemple, diu que no vol ser violent, que ell no és no violent. Jo pregunto, si arriba a ser president de la Generalitat, que dissoldrà els Mossos d'Esquadra o no els dissoldrà? Suposo que no. Obrirà les presons o no les obrirà? O està obligat a ser. Si un es presenta a cap d'estat d'un país, o és un Gandhi, o ha d'acceptar que la violència és un mal menor que encara no hem sabut caure's al damunt. I si els nostres enemics guarden tots els seus tancs per tenir-los atrapats, dir que nosaltres no tenim dret, èticament, a no tenir un còctel Molotov. Per mi és idealisme pur. Ho sento. Bé, això era la resposta una miqueta a aquest tema que has plantejat. I per acabar, perquè està molta gent a peu dret en peu petit, doncs, algun altre tema. És a dir, m'ha encantat la seva descripció del meu ideari. És a dir, estic completament d'acord amb pràcticament tot, alguna coseta que l'he contestada, no? Però, vull dir, en qüestió de matís, no? El tema de l'ètica també el podríem dir com política de llarg termini. I la política de curt termini. És a dir, els polítics tenen tendència a buscar coses immediates, però a mi em sembla que un gran polític ha de buscar coses de fons, coses que siguin per les generacions futures, que es vegi allà, que no arregli ara una cosa i n'enredi una altra cada 4 dies, no? Bé, en aquest sentit, doncs jo accepto també aquesta primacia de l'ètica sobre la política, però també accepto que la política de vegades és urgent, té urgències i ha de passar davant de l'ètica en circumstàncies determinades, no sistemàticament com se sol fer. Ja no sé si haig de dir res més. Només dir-vos que aquest llibre l'he fet sobretot pensant que una gran quantitat de gent jove ja no sap res de tot això. El Gregorio Morán deia
que, així com se sol dir que nosaltres som fills dels 40 anys del franquisme, ell creia que som fills de la transició. És a dir, ell creia que s'han fet tants disbarats en aquesta transició que tots en patim les conseqüències ara. I que ara es van veient els errors d'aleshores. Ara es veu que teníem d'haver demanat un concert econòmic quan en aquell moment, ja ho explicaré en el següent llibre, no es va voler demanar. I com aquestes, podríem anar dient moltes altres coses, no? Doncs l'he escrit pensant sobretot en la gent jove perquè escarmenti una miqueta en el cap dels grans que ens hi hem pelat els dits, oi? Però que mira que hi ha algun aquí per explicar-ho. Bona tarda. Ja heu vist que és interessantíssim la presentació i això que només presentava el primer. El micro. Interessantíssima la presentació, dic, i això que només presentava el primer llibre. Ha dit moltes coses, moltes. I crec que, bueno, ja puc estar clar, crec que en aquell moment que el tema de la traïció ell mateix l'explica i necessito l'altra visió. Per aquí potser? És que ara no surt la manera de presentar-ho. Ara. I ara hem de córrer fins a baix. Vale, els tres llibres que teniu aquí els podeu mirar ara quan pleguem. Vale, estem aquí. Com hem vist que ara i el mateix Xirinacs ha parlat, aquests tres volums parlen de la lluita antifranquista, dels anhels de llibertat del poble, de les persones, partits, associacions, entitats implicats i el paper de cadascun d'ells. Es detalla, com ja heu vist i heu sentit, la gestació de l'Assemblea de Catalunya i la seva feina que va fer i el seu trist final també, que ja veieu que Lluís Maria no el volia i a més la proposta que fa després Demòtica és intentant que les persones tornin d'alguna manera a unir-se, a parlar, a juntar-se, a fer assemblees per crear novament una Assemblea de Catalunya, la proposta que va fer ja pràcticament al final. Després, molt interessant això, ell diu, ho escric, aquest llibre i els tres llibres, tal com sí, a Barcelona, i ara em sembla que ho vaig veure, i ho vaig viure, tot això ho va viure i ho va veure, però era un entre molts que també ho van viure i ho van veure. O sigui, tots els que estàvem allà, jo era massa jove, ja no tant, però vull dir que tots ho vam viure i ho vam veure i ens va deixar aquesta... I aquí ho detalla tot això. Al final de la transició, mentre els partits polítics majoritaris en haver accedit a les respectives quotes de poder no veien necessària la continuïtat de l'Assemblea de Catalunya, Lluís Maria Xirinacs creia en aquesta continuïtat perquè representava precisament la força del poble imprescindible per tal de dur a terme els objectius de democràcia plena i llibertat pels quals s'havia lluitat. Aquests són els 4 punts de l'Assemblea de Catalunya que ja n'hem parlat. Hi havia més persones a l'Assemblea, els no alineats, sobretot que es deia, tots pensaven juntament amb els Xirinacs, però bé. Després, el primer volum es diu, com hem dit, la sembra laboriosa. Bueno, parlava del pacte unitari en tots els 4 punts, passem perquè això ja ho hem parlat. En canvi diu que en juliol del 76, un any pràcticament abans de les eleccions, l'oposició pràcticament ja havia acceptat sense batalla
La monarquia en comptes de la república, la regionalització de l'estat espanyol en comptes del reconeixement de les nacions i la reforma consensuada amb els franquistes en comptes d'una autèntica ruptura democràtica. Tot això ho explica. Una segona part més ingrata tractarà d'explicar com els nostres líders, el llibre 2, de tots aquests compromisos i del poble que els exigia i lluitava per fer-ho realitat, en feren una pira sacrificial en honor dels déus. L'olor de l'Holocaust d'arribar als seus narius sublims. Els tocar el cor i misericordiosos ens van recompensar amb la democràcia. No? Per què no surt? Per què no surt? Ja? Bueno, ens van recompensar amb la democràcia que avui gaudim. Otra vez? Això no amb això. Jo que toco alguna cosa. No. Fuera, en la parte azul. No sé, hem de sortir. Ah, sí, no? Sí, desactiva això, ja està. Ai, com surt aquí. Què és això? No sé el que és. Ara. És igual. Vaig... Quan va sortir, bueno, no sé, jo crec que l'anterior faltava. Aquí, ja sé si Vale. Simplement, el volum segon es diu Una pedregada seca i explica, com heu vist, que els partits oportunistes abandonaran la ruptura, acceptaran la reforma. És ràpid perquè ja està. L'entesa dels catalans va guanyar les eleccions i ell diu que jo vaig ser senador per darrere de l'entesa. La meva lluita fou pels països catalans i pels oprimits al carrer, anys i panys, per l'amnistia, per la sobirania, pels drets. La meva participació fou una decisió de darrera hora, vistes les actituds d'altres candidatures, empès per la gent no alineada, com a repulsa de tanta infidelitat i com a canal per vehicular en el futur constituent, ni que fos testimonialment, allò que oblidava el corporativisme dels partits. Després ja ho deixem estar, la pedregada seca continua, és molt interessant i bueno... Aquí. Tanmateix, diu, caldrà un tercer volum per veure les conseqüències dels actes i les decisions preses durant l'any tèrbol del segon volum. La collita perduda és més que arrel de tot això, què és el que ha passat, no? El Lluís Maria ens va dir: havíem estat traïts i derrotats els catalans i les esquerres. Ja és com al final dels 3 volums, una síntesi. Uns catalans vius i unes esquerres vives. I ara jo, senador, em sentia condemnat a construir el fèretre i cavar la nostra pròpia sepultura. El que resta d'aquest període, a parer meu, no és més que un llarg morent. I diu, la institucionalització de l'estatus quo assolit
el purit embolcall de la pseudollibertat conquerida. Ni la societat havia obtingut una autèntica amnistia, primer punt de l'Assemblea, ni el poble tindria autèntic accés al poder, segon punt de l'Assemblea de Catalunya, ni els països catalans autèntic accés a l'autodeterminació, tercer punt de l'Assemblea. Espanya no deixarà de ser la daurada presó dels seus ciutadans, una daurada presó de les nacions. Ho deixem aquí perquè crec que hi ha... Sí. Simplement anunciar que l'any vinent celebrarem els 50 anys de la plantada. Sí, us volem anunciar això, que tenim un goig per l'any vinent, el 2025, que és que celebrem el 25è aniversari, per una banda, de la plantada davant de la plaça Sant Jaume, per tal d'aconseguir l'Assemblea dels Països Catalans, i en el segon cas, ho dic ordenadament en el temps, però realment el primer és aquest, els 50 anys de la plantada davant de la presó Model, que va tenir lloc, com hem recordat aquí, el 25, el dia de Nadal de l'any 75, i es fan 50 aniversari. Tenim previstes algunes activitats, tant per una cosa com per l'altra. La primera, de l'any vinent, al gener de l'any vinent, la tenim paraulada una mica amb l'ANC i també amb Òmnium, per veure si podem dur a terme alguna cosa conjunta i celebrar aquesta fita. I per altra banda, per al 50è, ens agradaria, encara estem una mica a les beceroles, però ens agradaria fer algun tipus d'homenatge a Lluís Maria amb una exposició de fotografies a la presó Model, si fos possible, i també una jornada acadèmica de reflexió sobre el seu gest i els moments que va viure. Moltes gràcies. Bé, l'obra de Lluís Maria Xirinac donaria per hores de feina, no? Però bueno, ens queda un ratet pels qui vulguin quedar-se i podem fer un col·loqui i el qui vulgui parlar o dir de les seves experiències, doncs el micro ho haurà d'aixecar la veu o el micro l'ha de venir a buscar aquí perquè l'inalàmbric no funciona. Molts dels que hi sou veu estar amb ell. Per tant, potser alguna situació, alguna anècdota, algun pensament, algun moment. Podem aconseguir aquesta filmació? Està a internet. Sí, la filmació està a internet. Si voleu podem fer el link aquest, us el passem a tothom. Jo el tinc. Us poseu en contacte amb vosaltres com vulgueu. Ens ha semblat molt interessant. A la pàgina web del memorial ho hem gravat. Molt bé. Sí, i tindreu el link. I si no, la Fundació Randa té una esplèndida pàgina web, també que se la tenen. Sí, doncs ja ho trobaràs, sí. Doncs molt bé, gràcies. Bueno, sí, potser se'ns ha fet una mica de tard. Gràcies a tots per venir i fins la propera. Moltes gràcies. Sí,